Hola, sóc l'Ariana de la classe de IAMS i ara mateix us llegiré el meu fragment preferit del llibre La mascota feroge, de l'autor Tom. Com pots comptar-hi? Va comprometre's en Tony, amb els ulls brillants de l'emoció. Bé, doncs, trobem-nos a la porta del darrere de la meva casa. A mitjanit, va dir en Sergi. A les 12 en punt, va dir en Toni, com si seies un pacte. Jo he trobat interessant aquest fragment perquè vull saber el que passa a la continuació. I és terrorífic i fa una mica d'il·lusions. Espero que us el llegiu.